Roger, què anem a fer? Ja l'ha gravada, ella. Sí. Ha gravat amb mi. Mireu, anem a llançar... No, no vingues tan prop. Anem a llançar el falció, a volar, perquè creiem ja que ha crescut lo suficient. Ja és una menjar, Pelli? Sí. És que la qüestió és que té que eixir sense enfam. Però bueno, anem a intentar-ho. Entonces, estos pardals no poden despegar del sol i tenen que llançar-se per volar. Ui, no té sang? Què és això? Vale, anem a provar. Que bona. Jo crec que no està preparat, però bueno. Vinga, va. Espera. Una. Dos. Mira si vol o no. On està? Allà, míralo, aquí és una... Quin és? Míralo com mola, míralo. Uau! Ja està allà. És increïble. Veu si està preparat o no? No s'està parat. Ah, parado en l'arbre. Quin arbre, si no paren. No paren, no, me paren les altures, per què paren? I ara què, tornarà algun dia? Ja va tornar. Ja està alliberat. Roger.